Bona tarda a tothom. En primer lloc, voldria agrair un cop més, perquè aquesta és la tercera sessió que fem sobre els organitzadors del tema que ens hagin convidat a fer aquesta taula. Altres vegades ens havia tocat a nosaltres parlar globalment, aquesta vegada jo estic molt content perquè hi haurà una part que la faran des del EAT Penal. Jo em dedicaré a parlar sobre això que veieu aquí. No sé si em donarà temps d'explicar-ho tot, però bàsicament parlaré una mica. Nosaltres, ja ho dèiem abans de començar, som els últims i suposo que repetirem alguna cosa. Si repetim alguna cosa ho sentim, però també clar, hem d'introduir una mica el tema. Parlem una mica del concepte del que és el que s'entén per abús sexual, parlem una mica d'epidemiologia, jo parlaré de la valoració mèdica, sobretot mèdico-forense, d'aquests casos, i el senyor Hernández parlarà de la valoració psicològica forense, i finalment farem cada un de nosaltres unes recomanacions des de cada un dels nostres centres pel millor abordatge d'aquests casos i millor coordinació dels professionals implicats. Per començar, el que volia dir que el tema de l'abús sexual no es pot separar del que és el maltractament infantil. És a dir, l'abús sexual és una forma més de maltractament infantil. Per tindre dades, he buscat aquestes dades, per exemple, d'unes estadístiques del Cos Nacional de Policia i de la Guàrdia Civil, que l'any 2008 a l'estat espanyol 1.133 nens i 2.918 nenes van ser víctimes de fets greus de violència exercida en l'àmbit familiar. En total 4.051 víctimes. Si es miren altres anys, les xifres són similars. O sigui, estem parlant de xifres importants. El maltractament infantil més freqüent és la negligència, entenent-se per negligència la falta de necessitats bàsiques d'un nano o d'una nena. Això suposa aproximadament la meitat dels casos de maltractament infantil aquí en el nostre país, i això ve seguit del maltractament psíquic, un 27% dels casos, el físic, 11%, i el sexual, un 6%. Encara que hi ha estadístiques que parlen de que l'abús sexual dintre d'aquest maltractament infantil és superior. Això són dades de la Federació d'Associacions per la Prevenció pel Maltractament Infantil del 2010. I què és l'abús sexual? Suposo que això ja s'ha dit aquest matí, però és un tema clàssic tant de la medicina forense com de la psicologia com de la pediatria. Constitueix un problema universal i present a totes les cultures i societats. És un problema complex que es presenta de diferents formes i el seu maneig mèdic, psicològic, policial i judicial, com heu vist ja avui en tot el dia, és realment difícil i problemàtic. I què entenem per abús sexual? Bàsicament, hi ha diferents definicions, però bàsicament el que hi ha són dos ítems molt importants. En primer lloc, una relació de desigualtat, ja sigui en quant a l'edat, maduresa o poder, entre l'agressor i la víctima, i en segon lloc, la utilització del menor com a objecte sexual. Aquesta seria la idea bàsica del tema de l'abús sexual. Considerem, això són unes dades d'un centre nord-americà de l'any 78, es considera abús sexual els contactes i interaccions entre un nen i un adult quan l'adult, l'agressor, utilitza el nen per estimular-se sexualment ell mateix, el nen o una altra persona. L'abús sexual pot ser comès també per una persona menor de 18 anys. O sigui, no és obligatori que sigui un major, un adult, pot ser també un menor, un altre menor. Quan aquesta és significativament major que el nen, la víctima, o quan està l'agressor en una posició de poder o control sobre l'altre menor. En quant al que he dit ara, o sigui, l'edat, alguns especialistes exigeixen per considerar l'existència d'abús sexual que l'agressor sigui major que el menor, amb una diferència de 5 anys quan aquest tingui menys de 12 anys i de 10 anys si supera aquesta edat. S'enfatitza l'existència d'una relació de desigualtat entre una persona amb majors habilitats per manipular i una altra que no les posseix al mateix nivell. O sigui, és una relació totalment asimètrica. Bueno, això ja m'han comentat que això ja s'ha explicat aquest matí, per tant no ho repetiré, les falses creences sobre el tema, i anem a veure dades epidemiològiques. No és fàcil determinar la incidència real d'aquest problema, ja que
això suposo que ja s'ha parlat aquest matí. Les dades epidemiològiques, si nosaltres agafem diferents fonts, doncs són variables i això depèn, evidentment, com amb altres estadístiques que podem fer, per raons socials, culturals, familiars, conceptuals i metodològiques. Això dificulta la quantificació del problema, però ja veureu que hi ha estadístiques bastant clares i bastant aclaridores amb el sentit de que el problema és molt més greu del que sembla. No? Per exemple, aquesta estadística feta als Estats Units, no en nens sinó adults, preguntant retrospectivament si havien tingut alguna conducta que podia ser compatible amb un abús sexual quan eren nanos, demostrava que un 27% de les dones i un 16% dels barons reconeixien haver estat víctimes d'agressions sexuals a la infància. A Espanya també s'ha fet aquest tipus d'enquesta i la freqüència, com podeu veure, dels abusos pot afectar el 19% de la població, o sigui, quasi la cinquena part de la població ha estat víctima d'abusos sexuals, de diferent grau, com veurem, però fins a un 23% de les dones i un 15% dels barons expliquen amb aquestes estadístiques haver sofert abusos abans de complir els 17 anys, o sigui, són unes xifres realment molt altes. I fixin-se també que no només passa a les nenes, que també, però en els nens també les dates, un 15%, vull dir, aquí a casa nostra, doncs és una xifra important i per tindre en compte. Quan la tasa de prevalència d'abusos sexuals pròpiament dits amb implicacions clíniques pels menors afectats és considerada més baixa, al voltant d'un 4 o un 8% de la població. Una dada important també és aquesta dada de López, del 97, que diu que quasi la meitat dels casos d'abús no s'ha limitat a només un acte aislat. Això també és una de les característiques de l'abús, que a vegades és un acte aïllat, però això és la minoria de les vegades. Moltes vegades és una cosa més repetitiva. I es calcula que aproximadament el 15% de tots els casos confirmats de maltractament infantil estan relacionats amb agressió sexual. Això és el que he dit la primera diapositiva, que si aquella estadística parla d'un 6%, en canvi aquí parla d'un 15%. O sigui que entre un 6 i un 15% del maltractament infantil al nostre país és del tipus d'abús sexual. Les víctimes, més o menys, un 60% són nenes i un 40% són nens i l'edat habitual és entre 6 i 12 anys. Hi ha un major nombre de nenes en l'abús intrafamiliar amb una edat d'inici anterior, 7 o 8 anys, i un major número de nens amb l'extrafamiliar de tipus pedòfil amb una edat d'inici posterior a 11 o 12 anys. Ni tipus d'abusos. Ni tots els abusos són iguals ni afecten de la mateixa manera la integritat psicològica de la víctima. Això és una cosa també important. Aquí estem parlant d'un grup heterogeni, no tot és el mateix, evidentment, hi ha molta varietat. En quant a l'agressor, en uns casos l'abús sexual infantil pot ser comès per familiars, que és el més, o persones properes a la criatura, pares, germans majors, tiets, avis, o per persones relacionades amb la víctima, com professors, entrenadors, monitors, etc. Això seria un 65 o un 85% del total. Són generalment situacions més duraderes i no solen donar-se conductes de tipus violent. En canvi, poden haver-hi casos d'agressors desconeguts, en general són conductes aïllades, però a vegades s'associen a conductes violentes o amenaces amb un 10 o un 15% dels casos. De què estem parlant? De quin tipus de conductes estem parlant? Les conductes, com ja hem dit, i segur que ja us han dit aquest matí, són molt variades. Fixeu-vos amb aquesta estadística de professor Echeurua, de catedràtic de Psicologia del País Basc, carícies per sota la cintura en 40% dels casos, exhibicionisme un 16%, carícies per sobre la cintura un 12%, masturbació un 10%, sexe oral 6% i penetració vaginal o anal 5% i 2%. Això afortunadament és el menys freqüent. Aquí hi ha unes dades de la unitat de maltractament infantil de l'Hospital Trias i Pujol de Badalona, en què són uns resultats de la seva estadística de l'any 2002 al 2012, i aquí també parla del tipus d'abús. Veieu que el més freqüent seria els tocaments de l'agressor a la víctima, quasi el 60% dels casos, intent de penetració vaginal anal un 5%, sexe oral un 5%, penetracions també un percentatge baix i, per exemple, visió pornogràfica, masturbació, etc., no arriba tampoc al 10%. Fixeu-vos que hi ha diferents conductes, que les conductes són diferents, però les més freqüents són els tocaments i agressions a la víctima, igual que l'estadística anterior que us he presentat. Ara això també m'ho passo.
i anem a veure l'exploració del menor. Estic parlant de l'exploració que després el meu company explicarà el que fan normalment els psicòlegs. L'exploració no, evidentment no és fàcil i ara m'estic referint a el que fem normalment els metges forenses quan el jutge ens demana que fem una exploració física per veure si té lesions al menor. Hi ha casos que són les lesions o presumptes lesions són agudes, o sigui, és una situació d'una denúncia urgent d'uns fets que han passat recentment, i això generalment són 72 hores abans del reconeixement, i després hi ha el cas, que també és molt habitual, que seria un cas d'un abús crònic en el sentit de que ja ha anat passant, però que és antic moltes vegades, perquè això, per diferents motius, que segur que aquest matí ja s'ha explicat, pues les denúncies són tardanes, inclús de diversos anys després, el qual dificulta molt les coses. No? Doncs bé, quan llavors el jutge ens demana que fem una valoració mèdico-forense, nosaltres el que fem és, si és una cosa aguda, això es fa o bé en les dependències del jutjat de guàrdia o moltes altres vegades ens avisen d'un hospital, concretament si és aquí a Barcelona, pues ens avisen d'un hospital de Barcelona en què amb el servei de pediatria hi ha una criatura que la seva família denuncia això, moltes vegades hi ha els Mossos d'Esquadra, llavors nosaltres ens avisen al jutjat de guàrdia i si amb el jutge considerem que és oportú fer la visita, que quasi sempre és que sí, evidentment, doncs llavors ens desplacem a l'hospital i llavors fem una exploració, una anamnesis i una exploració conjuntament amb el pediatre i a vegades amb el ginecòleg de guàrdia. Llavors el que fem primer és fem unes preguntes que anem molt en compte, no fem gaires preguntes i fem sempre preguntes molt obertes, evidentment gens condicionades. Llavors el que ens interessa a nosaltres és fer primer saber quin tipus de menor és, quina edat té, el seu entorn familiar, la seva filiació, el desenvolupament maduratiu, les relacions amb els seus iguals i amb la seva família, el seu rendiment escolar, antecedents familiars, antecedents patològics, si hi ha alguna malaltia que ha tingut aquella criatura, físic, tant físic com psíquic, i finalment com es troba en aquell moment, etc. També preguntem sempre als pares en què ha consistit la denúncia i per què s'ha denunciat aquests fets. Llavors passem a l'avaluació mèdica. Llavors, primer explicaré unes consideracions generals. Aquesta exploració s'ha de realitzar després de fer l'interrogatori inicial al menor, un interrogatori que he dit curt, però que hi ha una sèrie de coses que hem de saber fent les preguntes amb compte. És convenient explicar amb detall a la víctima i als seus pares la necessitat de l'exploració, la forma de realització i tranquil·litzar i explicar que a la criatura, que és una exploració que ja saben vostès que quan generalment un nano veu un metge, doncs de seguida té por, una mica de por a vegades, sobretot si és un metge desconegut, no el seu pediatre habitual, doncs perquè sempre pensa que li farem alguna maniobra o li posarem alguna injecció o alguna cosa per dir-li que no pateixi, perquè no es farà res d'això, simplement que li farem una exploració física general, que consistirà en treure-li la roba i valorar si té alguna lesió física i després fer una exploració dels seus genitals. Se li explica això de la manera més entenedora a la criatura, depenent de la seva edat i la maduresa del nano, i es farà una exploració sempre, la fem sempre acompanyades d'una altra persona, que pot ser una infermera, si és molt petita la persona o el nen té por, o la nena, doncs ho fem amb un dels pares, i adoptarem una actitud relaxada, carinyosa i comprensiva. La sala d'exploracions té de tenir unes mínimes condicions de bona llum, tranquil·litat, i que hi hagi la possibilitat de presa de mostres. Essencial que l'examinador estigui familiaritzat amb l'anatomia i variacions fisiològiques dels genitals menors. No és el mateix explorar un menor que explorar un adult, evidentment és bastant diferent. Hi ha una sèrie de canvis en l'anatomia dels genitals masculins i femenils en relació a l'edat, al grau de desenvolupament sexual, a l'estat de relaxació de la víctima, la postura per realitzar l'exploració i l'atracció dels genitals. Tot això contribueix a que hi hagi una aparència diferent de l'anatomia genital, que hem de tenir en compte sempre. En quant a les nenes, hi ha l'exploració dels genitals femenins i de l'himen. Moltes vegades és complexa perquè hi ha molta variabilitat dels hímens i hi ha moltes variants anatòmiques normals, és a dir, que hi ha moltes troballes que no són patològiques, no són absolutament normals, llavors l'explorador ha d'estar acostumat amb aquest tipus de variacions, diguéssim, de la normalitat.
Per exemple, la membrana hemorial canvia l'efecte hormonal. Per exemple, no és el mateix aliment d'una nena de pocs mesos, perquè encara té els efectes de les estrògens de la mare, que d'una nena entre 2 i 10 anys, que és molt més prim l'aliment i és molt més, diguéssim, primet i elàstic, fins que la pubertat es torna una altra vegada, pels efectes ja de les estrògens, més gruixut i més redundant. Això són coses que hem de tenir en compte. Llavors, hi ha una sèrie d'autors que han realitzat diferents maneres d'avaluar l'exploració. Aquí em porto una d'elles, feta també en una clínica pediàtrica dels Estats Units. N'hi ha altres de classificacions, però totes són bastant semblants. Llavors, en l'anàlisi de possibles lesions es parla de quatre categories. Primer, quan hi ha els genitals absolutament normals, quan hi ha troballes inespecífiques, això és relativament freqüent i s'ha de saber distingir del que són troballes més específiques, troballes més específiques, o sigui que són més suggestives que hi hagi hagut algun tipus de maniobra sexual, i troballes totalment definitives. O sigui, ara ho veurem això amb una mica més de calma, però troballes inespecífiques seria, a vegades pot ser un eritema, un envermelliment dels genitals externs, que és una dada molt inespecífica, la presència de flux vaginal, perquè pot haver-hi una infecció, que sigui una infecció mediatitzada per l'abús o no, podrà haver-hi lesions traumàtiques accidentals també, i després també una cosa que també costa diferenciar, que pot haver-hi una malaltia a nivell dels genitals que no tingui res a veure amb l'abús, però que ens hem de fer el diagnòstic diferencial amb el verdader abús. O sigui, malalties de la pell i de les mucoses que poden donar lesions a nivell genital que s'han de distingir del que és l'abús. Per exemple, una lesió que la majoria de vosaltres coneixereu, que és un herpes labial, també pot aparèixer a nivell genital i s'ha diferenciat del que és... Si és molt clar, es diferencia clarament perquè l'herpes dona unes vesiculetes que són totalment diferents del que pugui ser una lesió traumàtica, però hi ha casos que hi ha diverses vesiculetes que estiguin justificades, que estiguin sobreinfectades, doncs això pot dificultar una mica el diagnòstic diferencial. Troballes més específiques ja serien lesions, lesions sobretot recents a l'aliment, que hi hagi una fissura anal, una lesió anal, i després l'estudi de malalties ETC, vol dir enfermedades de transmissió sexual, o sigui que hi hagi una malaltia de transmissió sexual, que n'hi ha algunes que són molt suggestives i algunes ja confirmatòries que hi ha hagut un tipus d'abús sexual. I finalment, troballes definitives, com la presència d'esperma o confirmació de l'embaràs, que són confirmatòries, evidentment, que hi ha hagut una relació sexual. Llavors, hi ha diferents maniobres per explorar les criatures. Una de les maniobres descrites clàssicament seria aquesta posició de granota per l'exploració dels genitals externs, que es tracta de... Primer, nosaltres el que fem és una exploració física general en què mirem si la criatura té alguna lesió a nivell del cap, de la cara, del coll, de les extremitats superiors i inferiors i del tòrax i abdomen, tant per davant com per darrere, i després passem a l'exploració més dels genitals. Si és una nena petita, aquesta exploració amb l'abducció, abducció vol dir separació de les cames, va molt bé perquè podem veure molt bé els genitals externs. Hi ha una altra maniobra que és aquesta, que està la nena està amb la seva mare, la maniobra és la mateixa, però a vegades va millor perquè la nena està més tranquil·la perquè està, diguéssim, està més protegida per la seva mare. I després hi ha aquesta postura genopectoral, que es diu, que també va bé per explorar els genitals, i a vegades combinem dues maniobres per poder valorar bé les diferències que puguin haver-hi, perquè poden haver-hi canvis. I a vegades, si hi ha imatges dubtoses, el canviar la posició ens ajuda a saber si realment aquella imatge és persistent o no és persistent. Això seria la maniobra aquesta de tracció per poder veure bé els genitals externs. I aquí he portat un exemple típic dels ímens. A les criatures petites és una exploració molt important, sempre és una exploració important quan mirem els genitals, però amb les nenes petites també, perquè normalment una nena petita normalment no ha tingut relacions sexuals, òbviament, i qualsevol lesió que hi hagi que sigui significativa pot tindre una gran importància mèdico-legal. Això seria un himen anular típic, que aquí on dius perquè s'entengui millor, això d'aquí serien els labis menors, i això seria l'himen, que és un himen anular, aquest orifici seria l'entrada de la vagina, i es veu perfectament aquesta membrana que està totalment íntegra.
Això seria una altra varietat d'aliment, que és l'aliment semilunar, fins és això d'aquí. Llavors, si hi hagués hagut algun tipus de maniobra amb les mans o amb un penis, el que sigui, normalment l'aliment es trenca i quan és recent és com una ferida. Llavors aquesta ferida és fàcil d'apreciar i fàcil de valorar. Per això és molt important que si hi ha una denúncia, si hi ha una situació de sospita clara d'abús sexual, si és recent, doncs quan abans es faci l'exploració mèdica, doncs millor, perquè les dades són molt més clares els primers dies que no més tard. Com més tard, com més temps passa, més difícil és de valorar les lesions. I a vegades queden cicatrius poc visibles i difícils de valorar. Bueno, això és un himent d'una nena petita prepuberal i aquest ja és puberal, fins a la diferència que hi ha. Aquest és un himent, el que deia al principi, molt més primet, molt més fi, i en canvi aquest ja té un color diferent i és molt més gruixut i molt més redundant. I això és una diapositiva per ensenyar la diferència que hi ha de veure de l'exploració si es fa amb decúbit supí, com dit, la posició de la granota, o fer-la amb decúbit o prono, amb la posició pectoral. Aquí es veuen, això serien les labis menors, i aquí es veu l'himen. Llavors podem tindre dubtes aquí, sobretot si aquesta escotadura que es veu aquí és alguna cosa més o no. En canvi, si fem l'exploració al revés, veiem perfectament, la imatge està al revés, aquí baix es veu, aquí hi hauria l'uretra i aquí baix hi hauria l'anus, i el que aquí era una escotadura que no es veia clar, aquí veiem perfectament que és un himen semilunar sense cap lesió i podem dir perfectament que no hi ha cap tipus de lesió. O sigui, a vegades fer l'exploració amb dues postures diferents ens pot ajudar quan hi ha un dubte si hi ha una lesió o no, per estar segurs que hi hagi una lesió. Aquí hi ha troballes que podem trobar-nos a vegades normals. Això és una protuberància himeneal, això seria una cresta intravaginal i això serien unes bandes vestibulars que són tot troballes normals. Troballes inespecífiques, coses que ens podem trobar, per exemple, ens podem trobar un eritema vestibular, una dilatació uretral, alteracions himeneals, que són normalment variants de la normalitat. Això no vol dir que hi hagi hagut cap tipus d'abús, sinó que són variants de la normalitat. El que passa és que són dades que s'han de conèixer perfectament bé i saber diferenciar bé del que són lesions. Hi ha altres lesions que ja són més sospitoses, no amb seguretat absoluta, però sí més sospitoses. Si hi ha una infecció, llavors es prenen mostres per poder demostrar quina infecció hi ha. Hi ha algunes infeccions com aquestes que en alguns casos poden ser sospitoses d'abús sexual, però no definitives, i a vegades fan dubtar molt. I després alteracions himeneals, sobretot si són alteracions com cicatrius, dilatacions, són dades dubtoses sempre. O sigui, hi ha dades que són més aviat dubtoses. Per això poso aquí probable abús sexual, però no es pot, segons quin tipus de lesió, no es pot concloure. Llavors hi ha troballes específiques, més aviat de lesions cròniques, per exemple l'absència d'himen, restes himeneals. Això seria compatible ja en què hi ha hagut algun tipus de penetració antiga i són sospitoses d'això, sobretot amb una nena de menys de 14 anys o així. I després ja hi ha troballes més específiques que són quan hi ha amb una noia verge prèviament que hagi tingut una penetració amb un objecte o amb el penis, hi ha una lesió aguda, una lesió que és com he explicat abans, una ferida, i això costa molt de diferenciar. Si és la primera lesió es veu bastant clar, si és l'última és una cicatriu que pot fer pensar que ha passat allí alguna cosa, però és molt més difícil de poder assegurar. La primera imatge és molt clara, en canvi, si hi ha una sospita i veiem aquesta imatge, és molt sospitós, i en canvi l'altre ja és molt més dubtós. Troballes definitives, si ens trobem semen a dintre de la vagina o dintre de l'anus o dintre de la boca, és evident que això segur que hi ha hagut una relació sexual, això no hi ha dubte, si hi ha un embaràs també, i si hi ha algunes malalties de transmissió sexual, com la sífilis, la gonorrea i la infecció pel virus de la immunodeficiència humana, les tres que no siguin adquirides perinatalment, o sigui, si és una criatura molt petita, s'ha fet el diagnòstic diferencial perquè pot tenir la mare i pot haver transmès a la filla, i llavors és això sempre s'ha de tenir en compte. Si és una nena ja més gran, doncs ja serà un dato que anirà molt més a favor que hagi hagut algun tipus de contacte sexual. Aquí hi ha una taula amb les diferents malalties de transmissió sexual
a l'esquerra la malaltia de transmissió sexual als diferents agents productors, si són suggestiu o no d'abús sexual i l'acció suggerida. Exploració dels nens. Els nens moltes vegades no presenten cap evidència física d'abús. L'examen del nen es fa igual que el de la nena, es fa primer l'entrevista, se li donen unes explicacions, se li explica el que se li farà i llavors se'l tranquil·litza, s'intenta que hi hagi un clima correcte i llavors se li diu al nen que es despulli, es mira si té lesions en tot el cos i després es mira a l'anus de la criatura. Normalment es pot mirar bé amb decúbit supí o bé amb decúbit lateral. Si hi ha una denúncia més o menys consistent i després el nano es queixa de picors anals o de sagnat anal, això és una dada sospitosa. El picor no tant, perquè el picor és molt freqüent, el picor en l'anus és molt freqüent i és molt més freqüent que sigui per paràsits, que és una malaltia molt freqüent dels nens, que no que sigui per un abús sexual. Però un nano que hi hagi una sospita familiar que hi hagi hagut alguna cosa i que hagi sagnat, sempre és convenient que es faci una exploració física per poder descartar si hi ha hagut alguna penetració. Poden haver-hi signes més específics com fissures i laceracions anals recents, el mateix que amb les nenes. Té de ser una exploració inicial i el més aguda i en el moment possible, perquè després això cicatritza, pot deixar alguna empremta, però costa molt més de valorar. I després una dada definitiva és la presència de semen a la recta. Si agafem una mostra de recta i trobem que hi ha semen, evidentment això és confirmatori. També volia dir aquí, volia que quedés clar això, que és que l'exposició física, vostès ja han vist que, ara ho veurem amb unes estadístiques, que hi ha molts tipus d'abús sexual. I els més freqüents, sobretot evidentment amb criatures petites, perquè és quasi impossible que hi hagi una relació, la majoria de vegades són més tocaments i altres tipus de maniobres que no que hi hagi hagut penetració. Per tant, moltes vegades l'exploració és normal. El que passa és que el fet que l'exploració sigui normal, física, no descarta que hi hagi hagut un abús. Això també és una dada important. Si nosaltres explorem la criatura i té lesions, si són recents, sí que podem objectivar aquestes lesions i l'exploració pot ser molt suggestiva o inclús confirmatòria d'un abús. Si les dades són inespecífiques, no podem dir ni que sí ni que no. És a dir, que el resultat de l'exploració física negatiu no invalida el fet que hagi pogut haver-hi un abús. Jo m'agradaria que quedés clar això. Després, l'abús crònic, hi ha uns signes compatibles, com cicatrius o penjolls posteriors de la línia mitja, una dilatació de l'anus sense femtes a dintre i irregularitats de l'orifici anal. El que passa és que això sempre s'ha de ser molt prudent perquè poden haver-hi variants anatòmiques, poden haver-hi alteracions inespecífiques que no justifiquin el fet de pensar que hi hagi hagut un abús. És una dada molt suggestiva d'això. Això és la primera pàgina d'un treball que vam fer a l'Institut de Medicina Legal sobre l'abús sexual a menors i llavors aquí em va bé això perquè estic acabant, quan parli el meu company anirà bé perquè es vegi una mica la incardinació de l'exploració. Hi ha una denúncia d'abús sexual, hi ha una coordinació entre el metge, el forense i el psicòleg, i llavors normalment el metge, el forense, fem l'exploració, l'entrevista, i després el psicòleg el que fa és una exploració psicològica, i posa que està equivocat, és psicològica, i llavors és el que valora, que ara ho explicarà ell, si hi ha sobretot trastorn mental, símptomes posttraumàtics, seqüeles, i després sobretot el tema de la psicologia del testimoni, que és el més important i el més delicat. I ja acabo. Volia dir unes recomanacions que segur que seran molt semblants a les que ja s'han dit des de l'Institut de Medicina Legal respecte als casos de sospita d'abús sexual, tota la dinàmica judicial. Nosaltres creiem que una vegada iniciada la instrucció, si és que ho diem pel jutge instructor, fer la declaració d'exploració inicial del menor, seguint el programa de suport a l'exploració judicial gravat, que això ho explicarà el senyor Hernández molt millor que jo, fer quan abans l'exploració física i presa de mostres, si cal, pel metge forense, demanar una única pericial psicològica per valorar la competència del testimoni, credibilitat del testimoni i valoració psicològica del menor. Nosaltres creiem, suposo que estaràs d'acord, que amb una exploració ben feta és suficient, perquè a vegades veiem que hi ha vegades que es demana a un hospital, es demana a l'EAT, ens ho demana a nosaltres. Nosaltres pensem que amb una exploració és suficient.
Si hi ha dubtes o preguntes, fer l'acte de ratificació dels metges forenses, psicòlegs davant del jutge instructor i les parts, amb la qual es poden preguntar totes les dubtes que hi hagin. Escurçar al màxim el procés instructor i evitar, ja com s'ha dit, la victimització secundària i terciària de la víctima. O sigui, és molt important que tot es faci al principi, que es faci de seguida i no anar repetint les coses. A nosaltres encara ens passa, suposo que amb ells també, que no és raro que a vegades des de l'audiència, quan ja ha passat 3 o 4 anys de la denúncia, ens demanen una nova exploració psicològica. Nosaltres diverses vegades hem tingut de parlar amb el tribunal per intentar, si ens ho manen, ho hem de fer, però hem intentat sempre que no es torni a repetir, sobretot si ja estava demanat. Clar que això és un dret que té una de les parts a demanar-ho sempre, però hem de procurar que això es faci al principi de la instrucció, no 3 o 4 anys o més després, perquè això realment és, nosaltres pensem que per la víctima, ja ho ha dit l'advocadessa abans, és molt negatiu i no es tindria que fer, llevat excepcions molt petites. I moltes gràcies per la seva atenció.